Com accedim a una aula virtual? Doncs la informació que has rebut té un correu electrònic, després té una contrasenya i un enllaç. Per accedir a l'aula virtual hauràs d'accedir a l'enllaç i s'obrirà esta pantalla. Fixa't que ací a la dreta és possible que t'indiqui el teu compte de Gmail o el teu compte personal de Gcloud. No pots accedir a aquest compte. Si t'indicara això, el que hauries de fer és canviar el compte. I en canviar el compte, utilitza un altre compte. I així incorporar l'usuari i la contrasenya. I ara ja tenim les dades correctes, el compte correcte, ja ens podem unir. I ja estem dins. I a partir d'ací ja podem treballar amb normalitat. També és possible que en el teu navegador no tingues cap compte de Gmail ni de Gcloud personal obert i aleshores quan accedisques a la videoconferència tindràs esta pantalla que et preguntarà el nom i també t'oferirà l'opció d'iniciar sessió. Aleshores el que has de fer és iniciar sessió i novament el mateix procés que abans. El correu electrònic que t'hem proporcionat i la contrasenya.